Sembla que l'origen de la pesta negra és asiàtic i arriba a Europa, concretament a Messina, Itàlia, el 1347, a través dels vaixells genovesos i venecians que feien les rutes comercials amb Caffa, situada al Mar Negre. En aquells vaixells viatjava un polissó, la rata negra. El 1348 arriba la pesta a la península Ibèrica. El responsable de la malaltia era un bacteri anomenat Yersinia pestis, que vivia dins de la boca de les puces. I aquestes puces, una espècie específica de les rates, viatjava al damunt d'aquestes i quan hi havia una sobremortalitat de rates, buscaven altres hostes a qui picar. D'aquesta manera, els humans van adquirir la malaltia. Qui patia la peste li sortien bubons o inflamacions als ganglis linfàtics, d'aquí el nom de peste bubònica. Un altre caràcter que prenia la malaltia era que intoxicava la sang i tornava la pell de color fosc violaci, d'aquí el nom de peste negra. Es diu que hi va haver uns 25 milions de morts a tot Europa. Els metges es protegien amb màscares per evitar el contagi, es practicaven sangries, però no hi havia res a fer. L'única mesura que va tenir algun efecte va ser la quarantena, que consistia en aïllar els malalts per evitar la propagació de la malaltia. Es va tenir que esperar fins al segle XIX a que un metge suís i un japonès descobrissin el bacil que provocava la peste. No va ser l'única peste la del 1348, hi van haver-hi altres episodis durant els 5 segles en què es va desconèixer el que provocava les pestes. Es va estar lluitant contra un enemic totalment desconegut. Hasta que se presenta la peste. La peste. El horror de todos. Tendrías que ver el bubón que le sale en el cuello al apestado y cómo se le contrae el cuerpo poco a poco y cómo quedan sus miembros dislocados y rígidos como estacas. Terrible. D'aquells episodis tan terribles de les pestes han arribat als nostres dies dues importants i úniques celebracions. Una a Verges, a la província de Girona, i una altra a Vallibona, al País Valencià. Aquesta dansa de la mort de Verges ens recorda que el temps passa de pressa i ningú no s'escapa de la mort. Segons un document trobat al bisbat de Girona, aquesta cerimònia única al món ja representava el 1666. De la pesta negra de 1348, que va provocar la mort de gran part de la població de Vallibona, ens ha arribat fins als nostres dies la rogativa de Vallibona a Pena-roja. Unes verdures que són pimentó, ceba i pèsols. Però avui l'estem preparant per a 700 persones. Aquí calculo que deuen haver uns 550 o por ahí. Thank you.
història oral diu que 7 vallibonencs fadrins es casaren amb 7 mosses de Penarroja per tal de reviscolar el nostre poble. I com a agraïment, els vallibonencs visitem cada 7 anys els nostres germans penarrogins que ens reben amb els braços oberts.